primer lloc, per ara, està anant força bé el que és la participació esportiva. Estem molt contents perquè un any més, i aquests són 25 anys, demostra que l'esport en el medi natural està viu i aquí, en el nostre municipi, és principal. Nosaltres, com a Ajuntament i, a més a més, com a tot municipi, per nosaltres estem fent 25 anys. ...450 para afectar bien. El primer i l'any és de poc ha sigut aviat una prova perquè no tenim sembla no hi ha. Thank you.